Xavi Hernández ha rebut fa poca estona l'homenatge de la seva ciutat, Terrassa, per haver guanyat aquest estiu el Mundial de Futbol. Però a veure, Marta, aquest crec quants premis ha recollit ja? A veure, jo diria que entre els dits de les mans i els dits després no en tindríem prou, per comptar-los. Fa 3 dies guanyava el Premi Catalunya de l'Esport i fa poca estona aquest homenatge pel Mundial que va aconseguir el passat mes de juliol. Un homenatge que podríem qualificar d'autèntic bany de masses per a Xavi amb una plaça de l'Ajuntament plena a vessar. És el segon reconeixement que li ofereix Terrassa en mig any, i és que el passat mes d'abril li van atorgar la medalla de la ciutat. Al Saló de Plens, Xavi s'ha fotografiat amb 15 nens amb les samarretes dels 15 clubs terrassencs. A banda de la fotografia, el migcampista del Barça ha rebut també una llançadora com a símbol de la indústria tèxtil de la ciutat. El blaugrana, que continua recuperant-se de les molèsties del tendó d'Aquil·les, espera reaparèixer pel partit contra el València. I de la lesió, bé, estic patint una miqueta, però espero d'aquí un parell de setmanes estar a tope. Sí o no? Sí, confio en els preparadors, en els metges, i em diuen que d'aquí un parell de setmanes estaré a tope, vull dir que content, i aquesta gent em dona molts ànims, vull dir que no puc fallar.